una de les coses també que hem de fer molt a les escoles és tornar a treballar l'esperança, i a treballar la projecció de futur, i treballar el sentit de vida, no? I treballar la interioritat. Permetre's, no?, de dir, doncs avui estic trist, no? I permetre's poder-ho dir, i que això és natural, que la persona pugui sentir, no?, les diferents emocions, i que totes elles són legítimes i totes elles tenen una raó de ser, no? I que puguin indagar, no?, què hi ha al darrere d'aquesta tristor, o què hi ha al darrere d'aquesta, és igual, ràbia, o què hi ha al darrere, no?, de qualsevol de les emocions. Tot el que podem treballar, l'humor a l'aula, l'humor a casa, no?, com davant d'una situació problemàtica li podem posar humor, no?, o com podem desdramatitzar una situació molt complexa, no?, a partir de l'humor. Vull dir que l'humor és una cosa molt sèria, no?, que moltes vegades no la tenim present i que és fonamental, no? Una cosa és que el nen o la nena, no?, t'agradi més, no?, o vegis una predisposició més visual, més de moviment o més auditiva, però l'altra és per aprendre aquest nen o aquesta nena que necessita. Jo crec que el més important i el que més valoren els nois i les noies és que el moment de lectura és un moment on t'atrapen, o sigui, és el moment on el papa o la mama està segrestat per mi, o la iaia o el tutor, és igual, qui estigui allà, però és el moment d'intimitat, és el nostre moment, no? Llavors, no només valoren el fet de llegir, no?, sinó que la part emocional que recull el fet de llegir, no? I el fet de poder llegir significa haver parlat molt. Llavors, voleu que els vostres fills o filles llegeixin? Que parlin, que parlin, que parlin, que parlin, que parlin.